Déu vos guard, bros. Avui tenim un brou de manual, un bàsic per fer elaboracions de muntanya. Arròs a la cassola, fideus o inclús estofats. Avui farem, pas a pas, un brou de vedella. Ingredients per 4 persones. D'entre 1 quilo i 1 quilo 200 de carn per fer estofat. Llata, coll, etc. El que preferiu. La carn aportarà gust. Un parell de trossos d'ossos de genoll, amb cartílags. Aportaran gust i col·làgen. El col·làgen aporta una textura gelatinosa. I 2 o 3 trossos d'os de canya. I finalment una bressa molt bàsica. Un parell de tomàquets maduixos, 2 cebes, un porro i 2 pastanagues. Anem per la preparació. Tenim la carn tallada a daus. Les cebes les pelem i tallem a trossos grans. Igual farem amb el porro. Les pastanagues, un cop pelades, a trossos grans. I els tomàquets també. Fem els vegetals amb trossos grans perquè han d'aguantar moltes hores de cocció. Perquè sí, aquest és un caldo amb moltes hores de cocció. Preescalfem el forn i posarem els ossos amb un bon rajolí d'oli d'oliva. Ho deixarem fins que estiguin torradets, entre 30 i 40 minuts, depèn del forn. Posem al foc l'olla on farem el caldo, a foc molt fort. També posem un raig d'oli d'oliva. Comprovem que estigui prou calent. Sembla que sí. I aboquem tota la carn. Sense afluixar el foc, es tracta d'anar remenant i enrossint la carn. És molt possible que al principi ens deixin els líquids. Hem de perseverar. Quan portem ja una bona estona, sense humitat, començarem a caramelitzar i a enrossir la carn. És a dir, no volem carn bullideta, volem carn rostideta. Té tot el sentit. Quin gust donaria un caldo amb la carn crua o bullideta i quin gust ens donarà amb una carn rostida. Fixeu-vos com es va caramelitzant. Busquem aquest nivell de torrat. Aturem el foc i retirem les carns. La base de la olla és pura glassa, sucre, gust. Tenim que rescatar aquests sucres, aquest gust. Es pot fer de moltes maneres. Nosaltres utilitzarem la bressa i afegim la bressa a foc a tope un altre cop. No salem. Mai salem un caldo. Ho explico sempre. Mai. Veurem que al principi, mentre anem remenant que no es cremi, els sucres es mantenen a la base, no es deixen anar. Això és perquè els vegetals encara no han agafat prou temperatura. Quan comencin a agafar temperatura i a suar, i a deixar el líquid, anirem desglaçant, anirem aixecant els sucres. Veurem com la base comença a quedar-se neta, com les verdures van agafant aquest color torrat que van absorbint del sucre que havia a la base de l'olla, agafant aquest toc caramelitzat. I no és que estiguin caramelitzades, l'estan agafant. Ara porta 12 minuts. El temps és orientatiu. Apagarem quan la base de la nostra olla estigui així de neta. Ja hem tret tots els sucres. Recordeu els ossos que fa 40 minuts van posar al forn? Ells sí que se'n recorden de nosaltres. Estan molt torrats. Doncs també cap a l'olla. Ara tenim 2 opcions. Una és llançar aquest líquid que ens ha quedat a la safata del forn. Aquest líquid té greix, bàsicament, col·làgen i bastant gust de carn. Jo el que faré és complicar-me la vida i ficar-lo a l'olla. A què m'obligarà això? A desgreixar més el caldo. Però li estic ficant més col·làgen i li estic ficant més gust. Ara tenim la bressa, els ossos i ens falta la carn. Estem fent aquest caldo per un arròs melós per a 4 persones, un arròs a la cassola. Això vol dir que ens calen entre 1,2 i 1,3 litres de caldo. Què faig ara? Ara omplim 1,2 o 1,3 litres d'aigua. És el punt que tenim ara. I ens fixem a quina alçada arriba. 4 o 5 dits. Perfecte. Acabem d'omplir l'olla. Ara sabem que quan arribi aquell nivell d'aigua ens quedarà 1,3 o 1,2. Que per sota d'aquell nivell no podem baixar, sinó el nostre arròs no tindrà prou líquid per elaborar-lo. Posem el foc a tope i esperem que arrenqui el bull. Ara està a punt d'arrencar el bull. Porta 10 minuts. Fixeu-vos la quantitat d'escuma que té. Això són impureses.
ho explico moltes vegades, s'han de treure amargant el caldo. És molt fàcil treure això. Ho haurem de fer els primers minuts. Amb una mica de paciència i anem retirant. Ara, un cop arrenqui el bull, baixarem el foc al mínim i anem buscant un xup-xup lent. Un cop net d'escumes, el que ens queda a sobre és el greix, que és d'un color groguenc. És molt fàcil de treure. Amb una cullera fem moviments circulars, se'n va a les cantonades i el anem traient, fora. No us preocupeu que el que quedi, al final, si referem al caldo, es quedarà a la superfície i serà molt fàcil d'extreure. El que està clar és que el greix l'hem de treure. Contra més greix traiem i més desescumem, més clar queda el nostre caldo. I això no afecta el gust, vull dir, la potència del gust és la mateixa. És un caldo, no us vull enganyar, d'un mínim de 4 hores, entre 4 i 8 hores. Jo el faré de 6, més que res perquè no tenia més temps. Penseu que contra el xup-xup sigui més lent, més gust li traurem als ossos, a la carn i a la bressa, i més saborós serà el nostre brou. Si veiem el líquid net, és que anem pel bon camí. Ara porta una hora el xup-xup. Podeu veure com hem evaporat bastanta aigua. I ja pràcticament estem al nivell d'alarma d'on no podem baixar més. Davant d'això tenim dues opcions. Una és tirar-li més líquid. No passa res, es pot tirar sempre i quan al final ens quedem amb la marca, amb aquest 1,2 o 1,3. Jo aquí ara afegeixo aigua, un mig litre d'aigua. Ara han passat 2 hores. Tornem a estar a punt perillós on hem perdut molt de líquid. Optarem per l'altra solució, que és tapar. Al tapar evaporem molt poca aigua. Portem 4 hores. Tot continua perfecte. I finalment 6 hores. Jo aquí m'aturo. Però podríem estar un parell d'hores més. Penseu que si us espalta el consum d'energia d'unes 6 hores fent el caldo, any 2025, això té un cost més o menys d'1,5 €. Ara anem a per un ximo i tractem d'extreure fins l'última gota de líquid, que això és or. Ens ha costat 6, 8, 4 hores de fer. Apretem ben fort. Un cop passats, tots aquests ingredients es poden rebutjar. Per què? Perquè és carn i verdures que porten entre 6 i 8 hores bullint. Ho han donat tot ja. I han cedit, i han infusionat. No hi ha molt a rascar ja aquí. Finalment, ho passem per un colador i comprovem que tinguem entre 1,2 o 1,3 litres d'aigua. Si ens hem passat, a un cassó hi reduïm. Si ens falta una mica, hi afegim aigua. Necessitem aquesta quantitat exacta perquè, com us he dit, la utilitzarem per fer un arròs a la cassola, un arròs típic català, un clàssic de la nostra cuina. Podeu congelar aquest caldo fins a 3 mesos. Cuineu i cuideu-vos.